El cadàver de la noia de 26 anys l'han retirat del domicili a quarts de 6 de la tarda. La policia ha rebut l'avís a les 2 i quan ha arribat al pis situat al carrer Pedraforca de Ciutat Meridiana, l'han trobada morta amb un fort cop al cap. En aquests moments la policia està buscant la parella de la noia, que convivia amb ella i que s'ha donat a la fuga després dels fets. Això ha fet sospitar que es tractés d'un cas de violència de gènere, però no es descarten altres hipòtesis. Fonts policials han confirmat que tant la víctima com el seu company eren politoxicòmens. Per això mateix s'està a l'espera dels resultats de l'autòpsia, per determinar si el cop al cap és realment la causa de la mort. Fa un mes que la parella tenia llogada una habitació i compartia en pis amb més persones de diferents nacionalitats. Cap dels veïns a qui s'ha preguntat han sentit sorolls ni tenia constància que hi hagués baralles al pis. Si es confirmés, però, que es tracta d'un cas de violència de gènere, estaríem davant de la tercera dona morta a mans de la seva parella aquest any.